Vaig veure si hi ha alcohol a casa. Tothom mans en l'aire? Jo les tinc entre les cames. Està guapíssim el mapa. S'estarà el Gymcat a cavall, enmig del camp de batalla, portant les 3 línies simultàniament com si estigués jugant al Total War. Prou l'emoció, això mola. Magnífic. Nosaltres anirem amb la companyia catalana d'Orient. Nosaltres som l'única línia en la qual estic jo sol com a oficial. Per tant, jugaré, com si fos a l'Ayatollah, ¿vale? O sigui, a un búnquer, a la darrera línia, i apreteu, xavals, i us rebenteu, i em quedo amb el banderer, ¿vale? Mirant el mòbil. Preparo línia a la meva dreta, columna línia a la meva dreta, aquí. Ràpid, mur d'escuts. Avenç frontal. Alto a la meva dreta. Punxem. Ataquem els monjos dreta, ataquem monjos dreta. Fa un puix per darrere nostre, esquerra. Fa un puix esquerra, darrere ens envolten. Enrere, amb la senyera. Posició la senyera. No us lieu. Vale, alto aquí i perímetre. Vale, i lluitem aquí. No, perímetre. No feu massa puix. Bé. I ara apretem una mica, apretem els blaus. Molt bé. Ara avancem. Avancem. Vai. Molt bé. Compte cavall darrere. Vale, reagrupament amb senyera. Atenció a totes les unitats. Reagrupament amb senyera. En columna, en marxa. Columna. Vale, ja ho tenim això, Hòstia, els hi hem passat la mà per la cara, per no dir una altra part del cos. Érem 40 menys. Sí, també érem això. Estan aquí, són els monjos, estan davant nostre, monjos i arquers. Vale, tireu a l'esquerra, mateu-los a tots. Cops amunt i mateu-los a tots. Torneu-vos bojos. Guerra total, no vull ningú enrere. Segon mort. Primer mort, tireu a tope, sense supervivents. Tercer comandant. No sé per què no li agrada a la majoria la campanya catalana d'Orient. A mi no m'agrada. Sembla xulíssima, tio. A mi m'encanta. M'encasca aquest. És com el Mogavar Premium, saps? Amb l'armadura. No està en el Mogavar, però té un rotllito així guapo. Està molt guapo aquest mapa, tio. Sí, està xero. Em va extremadament bé. En Baxter. Mantenim la compostura. Mantenim la línia, avancem i punxem. No és una càrrega, vale? No és una càrrega, vull que manteniu la línia. Cops amunt, el que hem entrenat, nois. Vale. Ara sí que vaig, Aguanteu, nanos. No podem capitular aquesta part de la línia. Confien en nosaltres, companys. Hem de trinquen per la dreta, Neset, trinquen per la dreta. Tirem enrere. Vale, sense parar de bloquear i atacar, vale? Si us quedeu enrere, morim, nanos. Vale, alto amb la senyera, pilota aquí. Aguantem aquí la línia. Vale? Torneu-vos-hi, nanos. Aguantem aquí flanc, nanos, Ataquem, bloquem. Si no teniu escut, intenteu pillar la terra. Trenca per l'esquerra, trenca. L'esquerra, l'ESO, així no pot aguantar tant. Va, nanos, tenim reforços a l'horitzó, Hem d'aguantar. Vale, empenyem. Preocupeu-vos amb el fora enrere, Toshi enrere, Janoski enrere, Mijail enrere, Kilian bé, perfecte. Vale, ara amb mi. Queden arquers. Som boníssims. No sé si això és la dansa més vella de les que es fan i es desfan, però... Ara ho tindrem més magre perquè han fet un canvi d'equip, Han reforçat l'equip de l'Abre. Vale, aquí a la carretera, a la C58. Columna en marxa. Vale, prepareu línia a la meva dreta. A veure, Farming Gazette. Estan fent una foto, dia, pel LinkedIn. Això és el que he après de les vendes empresa a empresa, comandant una línia dels almogàvers. Darrere escuts davant, cap a sota. Ara aviat els tindrem a sobre, vale? Quan digui situació de combat, parlen oficials i ja està, vale? De moment,
Vista esquerra, columna amb mi. No, Desplegament esquerra, situació de combat. Anirem on estaven encaixonats, vale? Ignorem aquests de groc. Estem a la dreta del tot, estem a la dreta del tot. I pillem a l'esquena, aquests d'aquí. Els que van de negre i vermell. Els que van de negre Estem enganxats al molí. Som a passar Enganxats al molí. hi ha 3 cavalls. Entra, Serra, entra amb els altres. No vull ningú Al enrere. molí, infanteria al molí. Al molí, lluitem pel molí, nanos, lluitem pel molí. Pilleu esquenes. Molt bé. Va, nanos, cops amunt. Cops amunt. El que heu entrenat, nanos, entrenat. Regrupament amb senyera. Enrere amb el pol aeri. Tireu-vos com podeu. Vale, Pol, amb mi, Pol. Vale, i ara agafem aquest flanc, a la meva dreta. Aguantem aquest flanc i empenyem. Vale, i ara amb mi, junts, prenem la carretera. Aquí és dreta, compta. Perfecte. Boníssima, nanos! Bravo! Formació de manual, tio. Bueno, amics, que sapigueu que la propera ronda és l'última perquè se'ls hi caurà el servidor. Sí, exacte. 3-0 ja és massa. Calma, no toqueu res. ho ha acertat, tio. Mans fora, vale, perfecte, molt bé. Penalti a favor del Real Madrid. Escut esquena llença amunt pel Megaduc. L'Agustín pel nosaltres. Ens ignora. Escut esquena, vista d'esquerra. Columna en marxa. A la 3, quan diguin ja saltem. 3, 2, 1, ja. En marxa. Tots i els meus esforços per intentar llapar la bota del meu superior he estat ignorat. Escuts a la mà. Jo faria el que faria l'Arnau. Vale, moment, situació de combat. Sisplau, calleu, m'estan parlant, sisplau. How about a nice big cup of shut the fuck up? Vale, perdoneu si he estat una mica a bord, és que si no, no m'entero. És normal, No passa res. Les batalles no hi ha amabilitat. Gaset, m'agrada una mica que em parlin així. Vista esquerra, marxa. Prepareu alto, columna alto, vista dreta, mur d'escuts. Ràpid, ens disparen. Bloqueu. Vinga, primer B, doble clenxa, nois. No vull 3 línies. Vaya TK. Històric. Mira, com li rapinya les fletxes. El mata i li rapinya les fletxes. Bueno, sembla que estem a la Primera Guerra Mundial. Si voleu mirar el Tinder o el LinkedIn és un bon moment per fer-ho ara, Vale, pivotem cap a l'esquerra, manteniu el mur d'escuts, vale? I mantenim el mur d'escuts. Tanqueu Tinder, tanqueu LinkedIn, prepareu-vos pel combat. Armes curtes en mà, manteniu el flanc. Heu de mantenir el flanc, que no us empenyin. Vale? Intercanvieu cops, no sigueu agents passius. Ara. Bé, exacte. Som almogàvers, hòstia. Vale? Hem trencat flanc dret, Aguanteu, push, endavant, fugida endavant. Si no ens envolten, fugida endavant, no a la dreta, endavant. Si no ens pillaran per l'esquena, tira't McLamba, et peguen McLamba. ens venen per darrere de Zets. Tireu a dalt. I'm gonna fucking die! Turó a dalt, nanos, si no ens enxampen per darrere, turó a dalt. Si no ens pillen per darrere, turó a dalt. Estem a dalt de tot, nois, estem a dalt de tot. Pillem esquenes d'aquests aquí. Són pocs, aquests que van de negre i vermell. Molt bé. Me n'he parat dos ja, queden pocs. Vale, tirem un altre cap enrere amb el pol aeri. Aquí baix han tirat la ronda, tio. Aquell moviment cap a l'esquerra... Vale, tireu a la C58 amb el Pol. Pol, allà mateix, estàs bé? Altura de Barberà. Anem a l'Ikea. Columna en marxa. Vull el primer! I jugues pasta? Moltes gràcies, sempre que imiteu el Arnau, l'imiteu com si fos un carajillero fumador de... Gremlin. Respect, l'Arnau és un geni, tio. L'Arnau és un màquina, és un monstro, és un referent del món també a Catalunya. Sí. I del TikTok. És un OG, tio. Li fotré un mazazo de culturista? Vale, no sabem què hi ha del turó, vale? Bueno, sí, el Gymkhana amb el cavall, que jo crec que està, per el que estic escoltant, està fugint de 80 persones amb una música de Benny Hill de fons. Vale, aviat els intentarem tallar, vale? Intentarem emboscar-los, potser surt bé, potser surt malament. Ara silenci, que no ens escoltin. Rivers, canvia de plans. Ha sortit malament. Ni ha sortit. No, prepareu alto, No columna esperen. alto darrere meu. Avant, a mi.
Columna, prepareu, alto, vista dreta, vista esquerra amb mi, Els arquers. Uf. Que rico. desplegament esquerra, vale, amb mi, Joder, meu. darrere meu, Vinga, ens estem movent a flanc esquerra, estem anant per darrere. meu, i anem a protegir els arquers, desplegament esquerra i lluitem aquí contra aquests cavallers. Una a la Vinga, bola. vinga, compte. Vale, mitja volta, columna, vale, impactem contra grocs i blaus. Va, fotem-li canya. Segon mort. Bandera caiguda. Tenim el combat, hi ha gent viva encara. Oh! Bé, senglar. Molt bona serra, vaig a ajudar-te. Té un almogabre encara. Apaucat, vinga, va. El moglotem peuquet. I'm gonna fuck you up. Els fa tots. Com està? Vale, formeu a la carretera. Together, lads. Prepareu-vos per formar la meva dreta. Columna, línia a la meva dreta. Ja, formem bé. Línia, doble clenxa, no vull 3 línies aquí. Hi ha una patata aquí. Feu alguna Sí, mínimament quedeu cap a la semblant a dreta. una formació. Passes enrere, passes enrere. Preparem el columna, alto i aguantem. Contra els grocs, alto i aguantem. Vinga, pagueu cops per dalt, infanteria, recordeu cops per dalt. Trenquen dret. Flanqueja. Vale, tira una mica enrere. Vale, i alto. Ara sí, tracteu d'aguantar. Sé que estem aclaparats, intenteu aguantar. Cops per... Aguantem aquí, infanteria, no tireu enrere, No defensius. Ens fan el bucaque, gaset. Aguantem, Guavas. No podem fer altra cosa que aguantar. Aguanteu. Si us trenquen les Bandera coses, caiguda. si no, fiqueu-vos al mig d'ells, busqueu esquenes i torneu-vos bojos. Ens han rodejat. Esteu al màxim. Vale, segon, he mort. Vinga, infanteria, tenim el combat, sortim d'aquí cap a... Infanteria, tothom cap al molí, infanteria, cap al molí, ens estem movent, infanteria, cap al molí. És una bossa de roba, Almenys els arquers! Esteu dormits! Vaya puta massacre! Mira'l. Hem mort segon. L'esquerra, Quantes bandes falten, Gasset? no ho sé. Quedaran 2 o 3. Estic morint de son. Alto. Columna en marxa. Venen, sí, minem. Cavalleria. Vale, tireu-vos, llances. Llances. Vale, moveu ràpid. Amunt, amb el pol aeri. No perdeu el temps, no persegueu cavalls, amb mi. Que ens pilla Estem a l'exèrcit. l'esquerra. Va, que ens pilla l'exèrcit, en marxa. Esquerra del tot. Hòstia, se'ns pillen. Per això dic que no. Hem pillat a la línia de... Columna, prepareu el columna alto, vista dreta. Avenç frontal. Avenç frontal, nanos, avenç frontal. Vale, i gireu. Nois, a la meva esquerra. No, nois, a l'esquerra, infanteria esquerra. Em falta gent. Tireu davant, tio. Què esteu espantats? Vale, i ara intercanvieu cops. Aneu kits per dalt. ¡L'Italia zombie! Perdona, guardián. Enrere, que em matran. Cuidado a l'esquerra, que hi ha molts. Mata mal, Freli. Te'l mato, mort. Vale, columna en marxa. Me sortim. Vale, queda aquesta ronda i una altra. Keus, l'has de mantenir despert. Pista esquerra, mur d'escuts. Pista esquerra. Nois, això és un putíssim cagarro. Feu un mur d'escuts. A la meva esquerra. Vale? Bé. Jo que Pot ordre a la casa de puta aquesta. Exacte. Verda. Se m'acaba la bateria del ratolí. Corre a buscar el cable. Parada tècnica. Yo paso por la Freddy, que venen, Freddy. Ràpid. Vale, tinc ratolí. Bueno, he pillat el ratolí d'emergència, aquest és molt pou. Però qui Vol té dir que un te vas a ratolí veure un d'emergència? cop. Vale, situació de combat. Muchi i la gàbia. Parlen oficials. Vale, torneu-vos-hi, vale, cops amunt, també. No abandonem, no capitulem. Com hem entrenat avui al mur d'escuts, vale? Vale, tu passes davant, no Toshi, em quedo enrere. Aguanteu.
Tio Boletaire, aguanta la formació també. No vull ningú enrere. Ed, aguanta la formació amb la resta. Tiren enrere el flanc dreta col·lapsa. Tira unes passes enrere, Vale, alto al principi. Alto al principi. Alto aquí. Alto, nois, alto, que no ens pensin. Aguanteu aquí. Aguanteu aquí a la meva dreta, Bé. Intercanvieu cops. No sigueu sacs de boxa. Hòstia, no toixi, tio, perdona. Feu servir els murs com a cobertura. Bé, amb les llances, si voleu també, Pol, no el diguis. Vale, torneu un altre cop, tapeu el forat. Centre. Resolvem un altre cop, on estan fent el tap. Bé, molt bé, aguanteu aquí. Combat total. Quart mort. Oh, shit. Línia de la meva esquerra. Passa esquerra. Comptar que és a la dreta del tot. Vale, amb mi. Pivotem a la meva dreta. Res, no paren de fer-se el liu. Amb mi, saltem a la dreta, línia de la meva esquerra. Una passa enrere, salteu a l'altra banda del mur, Vale, i aguanteu aquest flanc. Torneu-vos-hi amb les llances, torneu-vos-hi, que si no us rebentaran l'escut. Si bloqueu sense parar, us rebentaran l'escut. Vale, enrere, regrupem, fem un tap aquí. Contra grocs i blaus. Un tap, nanos. No feu el canelo a la dreta, un tap. Bé. Ens obren per l'esquerra. Obren per esquerra. Estic bajadíssim. Feu un tap. Hòstia. Oh my god! Busqueu entrenat, nanos. Busqueu els laterals, busqueu els distrets. Vale, he caigut. Un caos aquí. He caigut. Molt poca gent fent el tap, nanos, massa gent enrere. Tercer. Mort. Jo estic... Avui ens ha tocat ser l'atleta a nosaltres, tio. Literal.